que avui he pogut parlar amb una senyora. Feia molt de temps que no li sentia la veu i per mi ha sigut molt reconfortant. Gràcies a les treballadores que ens han facilitat la comunicació, hi ha hagut al principi una mica de batibull perquè, esclar, la persona que m'ha agafat el telèfon em deia: doncs jo et passo amb ella un moment, un moment que ara arribo, un moment que ja hi soc, un moment que se m'acaba la pila i haig de passar la trucada amb un altre telèfon, però per fi he pogut parlar amb ella, ha sigut molt maco, ha estat molt agraïda i jo estic molt agraïda a aquestes noies que m'han pogut ajudar a mantenir aquesta conversa amb aquesta situació que estem passant del coronavirus, del confinament, i gràcies a totes. Una abraçada.